Ja ho prepararé tot jo. Estic una mica espantada. Però tot anirà bé. Sí, Alba, sí. Tot anirà bé. És un nen. És un nen. Mira, allà hi ha unes bombones de butà. Potser són plenes. Ja les vindrem a buscar demà, Dida, que és tard. Sí. Em sembla que no ens en queda cap de plena.
Ara torno.